surt al carrer i trob un exèrcit de nins que juguen en lletres. Han fet uns alfabets de color blau i de color verd i construeixen frases, paraules, històries. Abans hi trob una casa on totes les finestres estan il·luminades de colors diferents i m'aquest embambat i sento una música que és com d'una comèdia musical de quan era petit, cantant debajo la lluvia. I llavors se posa a ploure i jo m'encanta banyar-me i començo a ballar i caic de cul i me faig un maler espantós a la gueta i quan estic amb aquell mal terrible apareix una fada i me diu: tot això ho has d'escriure i se convertirà en una història de veritat.